Hola, molt bona nit. Benvingut, sol quatre paraules, el nostre espai de llibres, i encara que hagi passat Sant Jordi, els llibres i continuen sent. I com no ens hem cansat de recordar en la prèvia d'aquesta celebració, hi ha llibres d'autors de casa, hi ha llibres d'autors propers, n'hi havia aquest Sant Jordi. Fa pocs dies compartíem la conversa del Quatre Paraules amb en David Vilaseca, l'autor de Ferrats al Paradís, un llibre sobre la gent que decideix anar-se'n a viure a pagès, a la muntanya. I avui ho farem amb en Miquel Herrera i en Xavier Cervera. Els dos són autors de Terra de Masies, un llibre que ha editat el 9-9. Un llibre que recull reportatges que s'havien publicat al periòdic el 9-9, en què els autors visitaven cases d'Osona, cases de pagès, i ens n'explicaven la seva realitat actual i el seu passat. Per tant, no ens n'anem gaire lluny de l'entorn rural, del món rural. Cases que algunes d'elles eren una autèntica descoberta, perquè habitualment no són accessibles per tothom. Ens hi mostraven una realitat molt diversa de tot aquest patrimoni que ara tot seguit detallarem parlant amb els autors, amb en Miquel Herrera, periodista d'aquesta casa, i amb en Xavier Cervera, entre moltes altres coses, guia de Fòrum Vic. Bona nit a tots dos. Bona nit. Bona nit. Gràcies per acompanyar-nos. Com ha anat aquest Sant Jordi? Aquest llibre va sortir, va ser dels últims, dels que van arribar allò dos dies abans de Sant Jordi, el teníem aquí, aquest llibre. De fet, sembla que molt bé, la veritat. També era una edició curta, ara ja fa 5 anys, és el 5è, diguéssim, llibre que edita el mateix grup del 9-9, amb temàtiques diverses, i aquesta vegada s'ha aprofitat un tema que més està d'actualitat, segurament, diríem, no? Sí. Arran que sembla que hi ha diferents, ara hi ha diferents autors que s'han endinsat una mica per reivindicar el que representa això, no? El patrimoni de les cases de pagès. Això van ser uns reportatges que vam fer a quatre mans, d'entre el febrer i el mes de juny de l'any passat, i ara es tracta d'això, de fer una recopilació. 19 reportatges, a més Correcte. A més, que segurament es poden trobar en la versió digital del diari, etc. Però el llibre té això, encara que s'hagi sortit al diari, que és efímer, que estigui penjat en una web, que és virtual, una mica, és allò que el llibre queda, encara hi ha ganes de fer llibres, sempre. Això ho fa molt especial, quan t'arriba el llibre a les mans, quan tu fas obsequi, fas present d'aquest llibre, o quan tu el vas a comprar, emportar-te aquest element físic i tenir-lo a casa que et fa companyia a la tauleta de nit o allà al menjador, doncs és una cosa especial que ja poden anar fent cosa tecnològica i digital. Que... A més, ara mal ens està dir-ho perquè és un llibre editat des d'aquesta casa, però amb paper bo i amb reproducció, per tant, garantida de les fotografies amb una bona qualitat, perquè la imatge és important també, no ho hem dit, les fotografies són també de Miquel Herrera i crec que, en fi, la gent que el vegi veurà que ha quedat reproduït amb bona qualitat. A veure, quina finalitat us proposau vosaltres quan vau començar a fer aquests reportatges i què hi aportava també la mirada de cadascú dintre d'aquesta sèrie que es havia anat publicant? Doncs sí, penso que vam sumar la complicitat aquesta, no? La meva era purament una visió més periodística i ho hem complementat amb la visió més de conjunt, més de territori, el coneixement que té en aquest sentit de l'oralitat popular i la seva xarxa de coneixences, que és el que ens ha permès segurament entrar en aquestes cases de pagès. La idea era bàsicament posar en valor aquestes masies, aquestes cases de pagès, posar-les com a centre neuràlgic del reportatge. Per tant, a vegades ho hem fet sovint, que hem fet reportatges doncs, de rutes del modernisme, rutes d'elements patrimonials, ja no parlem doncs, de grans pintors, d'escultors, i en canvi la masia com a patrimoni popular a vegades ha quedat en terra de ningú. Per tant, es tractava una mica d'agafar cada masia, posar-la al centre del reportatge i a partir d'aquí intentar fer una pinzellada també de la realitat de cada una de les seves masies. I al final és acabar fent una mica de panorama de la situació, hauríem de dir, malauradament trista, que està vivint el sector primari amb aquesta transformació que ha viscut els últims 40-50 anys. Ens dona alguna pista d'això que deia en Miquel, el text que sentirem ara, que és un text que forma part del pròleg, que el pròleg és de l'Antoni Pla de Vall, un autor que literàriament ha reflectit i ha convertit en literatura tot aquest paisatge, tota aquesta gent, tota aquesta realitat de la plana de Vic, de les cases de pagès, dels masovers, de tot aquest món que ha estat el seu univers literari. Escoltem aquest fragment.
La perspectiva nova que ens ofereix l'aplec de tots els textos confirma que un dels grans encerts dels autors fou la tria variada de les masies. La combinació així d'antigues i imponents pairalies senyorials com el Vilar de Sant Boi de Lluçanès, el Ricard de Malla o les Ferreres de Sant Bartomeu del Grau i de masoveries petites o mitjanes com la Casa Nova d'en Riera de Gurb, el Mas del Castell de Munta o el Molí de les Feixes d'Urís resumeix la realitat històrica, la composició social i la supervivència tothora difícil de la nostra pagesia. Tant la reconversió econòmica que es veuen forçats a tirar endavant molts propietaris rurals com l'abandó i l'enrunament inevitable d'una gran quantitat de masoveries arreu del país, associades durant segles al grau d'esplendor de les pairalies de les quals depenien, són indicadors inequívocament dramàtics de la crisi esfereïdora que ha assolat i assola encara el món rural. Justament això que ens estava explicant en Miquel, no? Que els vostres reportatges permeten veure quines transformacions s'han anat fent o s'han hagut d'anar fent imposades per les circumstàncies en tot aquest món, no? Que ha canviat molt. Només agafem una fotografia, podria ser doncs, de 50 anys o de pocs més enllà cap aquí. Sí, era això, aturar-nos i centrar la mirada en aquest món, el món de la masia. De fet, quan ens movem pel territori de Picó de Pelada veiem masies de més a prop, de més lluny, però potser ara, a diferència d'abans, que qui més qui menys tothom tenia amistats o familiars a pagès, perquè moltes famílies venien de pagès i per tant tenint un contacte amb alguna o altra masia, això cada vegada es va esllanguint més. No? Hi ha molta gent que viu una realitat de que les masies les veu passant, les veu de lluny, però que no hi té contacte, que és un món desconegut. I aleshores nosaltres volíem doncs, obrir aquest taló tan desconegut que ens portava a veure doncs, tots aquests canvis profunds, totes aquestes situacions, com està cada masia, i també doncs, obrir una reflexió de tipus social, de dir què passarà amb tot això. Moltes cases ja han tancat, altres en tenim alguna en el llibre doncs, que ja ha caigut, literalment, i altres que estan fent una resistència numantina als seus estadants, amb diferents vicissituds. I, per tant, la societat ho ha de conèixer, això, i hem d'apropar-hi la gent. Clar, és una mica el que expliqueu al pròleg vostre, també, que cadascú de vosaltres té algunes arrels, i tots, si gratem una mica, no hem d'anar gaire lluny, que trobem les nostres arrels a pagès, i teníem aquest contacte perquè eren els parents, els coneguts, la família, etc. Ara ja no, ara ja moltes d'aquestes cases viuen una altra realitat. Són allotjaments, hi ha anat a viure altra gent, ja no fan activitat agrària, ramadera, etc. És aquest el gran canvi també que s'ha produït, no? És aquest. Després una cosa que també es va difuminant. Abans, moltes cases de pagès, quan es feia la matança del porc, això era gairebé obligat a cada casa, obligat no com un acte recreatiu, sinó com un tema de subsistència, doncs potser era aquella ocasió anual en què convidaven a parents o amistats i tothom es reunia a l'entorn de la matança del porc. Per tant, hi havia un contacte humà, físic, amb la masia, i tot això ha canviat. Fins i tot hi ha cases de pagès que ja no maten el porc. No, i tant. A part de les que ja no fan activitat agrària i ramadera, les que en fan ja no maten el porc. I era un ritual de família. Sí, era un ritual de família, exactament. En alguns casos hi ha hagut de vèncer reticències dels propietaris, perquè hi ha cases d'aquestes que veiem en el llibre que no les havíem vist mai. Algunes no costaria gaire, altres, ostres, quina sorpresa! Ha costat una mica? Jo, això ho pot respondre més ell, perquè la veritat és que... Era l'introductor. L'introductor. Però sí que és veritat, i també s'ha de dir, que hi ha gent que ha dit que no, i és molt respectable, gent que ha preferit doncs, que no entréssim a casa seu, i que també hem procurat, ja des del principi, per esvair alguns recels inicials, precisament no posar tant la família que hi ha al darrere de la casa com a protagonista, sinó agafar-ho com a bé patrimonial, la casa. Llavors sí que hem intentat fer pinzellades de qui hi ha darrere, com ho ha transformat, però no convertir-ho. Una opció hauria estat agafar el pagès que hi ha al capdavant i posar-li una foto davant de la casa i donar més protagonisme a les persones. En aquest cas, és a través de les pedres, no?, i del seu valor històric que hem anat a recórrer les pedres. Però sí que hi havia algunes reticències
I suposo que també ens ha ajudat a mesura que anàvem fent i han anat coneixent poder el toc que donàvem. Veien el tarannà del reportatge, han no? Han vist que ho hem intentat fer des del respecte i amb una certa amabilitat. No? Ara, jo crec que ara la gent deu tenir por a vegades als propietaris de mostrar massa les seves cases perquè la gent, curiosos de mena, ho envaïm tot, a vegades sense respectar gaire res, si hi ha ramats, si hi ha, en fi, som un mica invasius, quan anem pels llocs tots plegats, i potser per això també hi ha gent que... I també hi ha un altre tema, que a vegades associem el propietari d'una masia amb gent que són rica, gent que tenen diners, i a vegades el que tenen és un problema de gestió, a vegades heretat de no sé quantes generacions darrere, i no sempre... El fet de, i a vegades genera un cert, no? pot generar un cert rebuig, i penso que la realitat és en la majoria de casos és molt, molt divers. Sí, sí, a veure, ara no fa gaires mesos havíem publicat aquí al diari que estan venda una de les cases, que no surt al llibre, una de les cases emblemàtiques de la comarca, el Cavaller de Vidrà, perquè tot això és molt difícil de mantenir, aquests patrimonis, mantenir-los en condicions. Sí, és això que diu en Miquel, o sigui, a vegades hi ha aquesta visió per desconeixement, doncs, de quina sort, no?, que té aquesta casassa. Això és un problema. Sí, sí. Jo m'hi diverteixo, podem dir, visitant cases i fent aquesta tasca que faig, però sempre penso, si ara em comuniquessin que me n'ha tocat una herència que és per mi, un bon problema. Tu pensaries, Sí, un bon problema, perquè no hi ha res que sigui fàcil. I també el context polític com a país tampoc ajuda massa. Jo no conec en profunditat les legislacions d'altres països, però hi ha països que tot això ho protegeixen molt. Aquí jo havia sentit veus d'algú del món de la política que en aquestes cases fins i tot se'ls havia de posar un nou impost, un impost sumptuari, perquè tenir una casa d'aquestes, doncs escolta, si la tenen que paguin. Això és un greu error de desconeixement, i s'ha de tenir més delicadesa, perquè aquesta gent és això, estan fent un gran sacrifici i ho fan més que rep a les emocions, perquè allà hi ha doncs, generacions d'una mateixa família, hi han records, hi han vivències, i en canvi se'ls reconeix molt poc i haurien de ser molt més sensibles. Anirem a veure alguns d'aquests llocs, d'aquestes cases, i perquè no hi ha res millor en un llibre com aquest que veure les imatges que hi ha, les fotografies que acompanyen els reportatges. I començarem per un, ens anem al Lluçanès, ens anem al castell de Tornamira, d'Oristà, que seran les primeres imatges que veurem. Aquesta imatge, qui hagi voltat pel Lluçanès, la tindrà vista. Aquesta no tant, perquè ja estem a dintre la casa, però seria un exemple aquest, per exemple, d'una d'aquest tipus de cases que ve d'una llarga història. Després d'aquesta foto també n'explicarem la història. Però aquest seria el, en fi, la casa que ve d'una fortificació medieval que té una història mil·lenària al darrere, no? Sí, aquest és un exemple claríssim. Quan mires amb deteniment l'edificació, per fora ja s'intueix, però per dins encara es veu més clar que això parteix d'un nucli inicial que era una torre de guaita, de defensa, i que a mesura que van canviant les circumstàncies polítiques i territorials van apareixent cossos que van embolicant aquest nucli, aquest pinyol inicial, i es va desenvolupant la masia. I això... En aquest cas, el segle XVIII pren la forma més o menys actual, sí, no diguem, però hi ha molts casos d'aquests que l'origen es remunta molt enrere i a vegades amb finalitats més defensives, aquí ja es veu fins i tot per la mateixa situació de la casa que està en aquest punt elevat, en aquest turó que ara el tornarem a veure, que complia, ara si podem aturar un moment la imatge, no. Però bé, era aquest punt de que tenia una visió àmplia del territori. Sí, ara veiem si aquella foto última que se't veia, Xavier, perquè el llibre té una curiositat i els reportatges, cada un dels reportatges, o sigui, era en Xavier que escollia un lloc, el racó, doncs, singular. Singular. Sí, sí. En aquest et veiem allà ajupit amb un lloc que, bé,
que aquí eren la part més humil, diguem, sí, eren les latrines. Les latrines del castell, sí. A part de la curiositat d'aquest element, sorprèn que s'hagi mantingut, perquè en aquestes cases el primer que es feia quan es podia era adequar l'antiga comuna i fer un quarto de bany o una tassa de vàter, no? O reformar la cuina, perquè, esclar, la gent que encara hi seguia vivint, quan comença a venir una mica el progrés econòmic, es vol posar al dia. Per tant, costa molt trobar alguna casa de pagès que tingui encara aquestes latrines. Vol dir que en aquest cas les van desestimar i van habilitar un espai en un altre lloc de l'edificació, sí, sí, però en molts llocs no, el que feien era arrencar, fer desaparèixer allò que ja havia quedat obsolet i posar una cosa més confortable. Cosa nova, clar. Són cases que les entenem, pel que ens esteu explicant, en una mena de constant procés de renovació, de transformació d'una cosa sobre l'altra, que no és mai, potser perquè no han estat mai enteses com a museu, com a element de patrimoni, sinó com a, en fi, pel seu ús, i per tant en transformació constant segons els temps, no? Sí, sí. I aquest és un exemple magnífic, allò que dèiem, també de sensibilitat per part del propietari, perquè aquí s'hi podien haver fet moltes transformacions i, en canvi, ja dic, des de... sembla que està desocupada, ja no està ocupada des de fa molts anys, hi havia hagut algun llogater puntual, però hi pots veure perfectament encara la traça d'aquesta torre medieval del segle XI entrant encara... Aquesta és de les impressionants. Sí. Han guardat aquestes estances de quan es dedicaven també a la vinya, fins abans de la filoxera, fins a finals del segle XIX, també totes les extensions del voltant. Veiem allà el celler. Feien el celler, i per tant, i vas descobrint totes les estances, la cuina de terra, com ha quedat, encara han mantingut l'ennegrit propi de la cuina, i per tant, no sé quina dedicació hi donaran, clar, però hi ha la sensibilitat de mantenir-ho, sí, perquè sí, el sí, més sí, fàcil és... capa de pintura o transformació, sí, sí, o parets de terra, no? Ara, tant... ara aniríem aquí a anar estirant fils, en trobaríem molts de fils per anar estirant d'aquest llibre, però clar, parlant d'això, moltes cases, no només aquesta, hi veiem el rastre de l'activitat relacionada amb la vinya, que ara no n'hi ha, o n'hi ha molt poca, o zona testimonial en alguns casos, però no és l'única, n'hi ha unes quantes de les cases que al voltant, dintre la mateixa casa, hi ha relació amb l'activitat, sí, de vinya, que havia estat molt important, no ens en fem la idea de com ho havia estat, no? Sí, sí. Això ha deixat una empremta física a les masies. Una altra cosa que ha deixat empremta és l'arribada del conreu del blat de moro. Moltes masies que ja existien abans de l'arribada d'aquest conreu, que ens ve d'Amèrica, doncs llavors afegeixen un porxo, que és l'assecador. Jo sempre explico que aquests porxos no eren ni per anar a prendre la fresca ni per anar a fer el cafetó quan venien les amistats a visitar-te. Eren per assecar les panotxes. Eren els assecadors de les panotxes de blat de moro. Per tant, veiem masies barroques que quan aquest conreu ja s'ha implantat ja estan concebudes amb el seu porxo, però aquelles que són anteriors i que han fet l'opció de començar el conreu de blat de moro necessiten uns assecadors, i llavors es veu un cos enganxat que és un porxo. Per tant, són coses que ens poden ajudar a interpretar quan a vegades veiem una casa el perquè de cada element i la funció que tenia cada un d'ells. En fi, anem a veure una altra, perquè hi ha un tipus de casa, sempre ens imaginem la casa amb uns conreus al voltant i això, però hi havia una casa que més que conreus, el que havia de tenir al voltant, tocar mateix, era un riu, perquè una casa importantíssima, jo diria que les més importants dels pobles, era el molí, i ara veurem unes imatges d'un molí. En aquest cas ens anem al molí de les Feixes d'Urís, el Bisaure, molt ben restaurat, per cert. Una cosa que dieu aquí, aquest molí podria funcionar si calgués. Sí, sí, sí. Tornem a parlar de sensibilitat per part dels propietaris, en aquest cas, perquè no hi tenien cap obligació, i en canvi... la maquinària que conserven a dins és d'això, d'un molí del segle XVIII, sí, sí, i ells l'han restaurat, i per tant podria funcionar, i de fet ho han provat, han fet, sí, alguna... I aquí, Xavier, que se't veu amb aquest element, què és? És la turbina, o sigui, aquí quan entra l'aigua de la bassa, que fa un saltant, amb la força natural de l'aigua, impulsa aquestes turbines que comencen a voltar, amb la força de l'aigua, i fan girar l'eix que puja cap a dalt al molí, i aquest eix fa rodar la pedra de moldre, i llavors per la tolva es va tirant el gra i va sortint la farina. De fet, ens el van engegar. Ens el van engegar, sí, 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 sí.
hi ha una llegenda també relacionada amb aquesta. Hi ha cases d'aquestes que no sé si fantasmes, no sé si us n'han reportat cap, però llegendes, n'hi ha unes quantes que tenen llegenda. Aquesta té llegenda també, aquesta, aquest molí. Sí, llegendes vinculades també a això, als temes d'aigua, i als salts d'aigua, i amb descobertes, i amb donzelles que havien aparegut. Donzelles, de fet, sí, el que és molt maco d'aquesta casa és el pont que té just al davant, no? Sí. Aquest pont romànic, a més ampliat, ara recordo així, em sembla que sí. Va ser ampliat a principis o a principis del segle XX, segurament per temes tan pragmàtics com per deixar passar un carro, l'amplada sí. suficient del sí, carro sí, sí, i poder sí. travessar. I ja dic, com a molí va estar actiu fins als anys, és que no fa tant, perquè fins als anys 50 encara molinava, sí, diguéssim, el gra de totes les cases del voltant, i per tant, això vull dir que és un temps que tampoc és tan remot. Clar, no, a més que algunes formes de vida es mantenen des de l'època medieval fins als anys, fins a mitjan segle XX, gairebé inalterades, Sí. O sigui, hi ha gent gran que se'n recordaria, bueno, potser ara aquests ja no hi són, però no fa gaire, gent que se'n recordava d'haver anat amb una llaura que no era gaire diferent de la dels romans, L'arada romana. L'arada romana, Vull dir l'arada que... romana fins molt cap aquí, i de fet quan arriben les primeres arades que ja són aquelles relles més amples i giratòries tirades per bous, això ja és de principis del segle XX. Per tant, durant 2.000 anys, arada romana. I molí, i gra a moldre aquí en els molins, Sí. Sí. Aquest cas és un dels casos de molins que hi ha. En el llibre també n'hi ha un altre, que és el molí dels capellans de Taradell, que és una de les postals de Taradell, Doncs aquest també. La sensibilitat pel patrimoni a vegades no és només de les famílies d'aquí. Vosaltres traieu, ara aquí no en tenim imatges, però m'agrada ressaltar-ho perquè potser hi ha gent que l'associa, una casa que és l'Avenc de Tavertet, que crec que és meravellosament restaurada, i per una gent que ve de fora, que no és d'Osona, la família Abbey Parrish, que arriben aquí i que s'enamoren d'aquest lloc i que deixen una casa que ara mateix s'hi pot anar, s'hi poden fer activitats, s'hi poden fer moltes... Preciosa. Una casa preciosa. De fet, aquesta mentalitat d'aquesta família és d'obertura total, i també hi fem visites guiades de manera periòdica, i, com molt bé deies, es van enamorar d'aquest lloc. Sort que se'n van enamorar, perquè tot el calvari que van haver de passar per poder consolidar aquest projecte i veure el que ara hi veiem, si no n'estàs enamorat, tires la tovallola i marxes. Sí. I no entrarem en detalls. I no entrarem en detalls. Per cert, aquesta casa també té un personatge singular aquí, té un bisbe que hi va néixer. Aquest bisbe, va, ja l'esmento perquè el bisbe s'acosta, jo crec que és el primer origen de la rivalitat entre Vic i Manresa, aquest bisbe. Sí, és el lloc on va néixer el bisbe Galzerà s'acosta, que era un bisbe de l'època feudal, i va tenir el conflicte amb la ciutat de Manresa pel tema de l'aigua. Quan els consellers, de comú acord amb el rei Pere III, decideixen iniciar l'obra de la sèquia per portar aigua a Manresa, per poder regar i per fer anar també els usos artesanals, perquè també hi havia curtit de la pell, doncs entren en conflicte amb el propietari dels terrenys, del bisbe de Vic, entre altres coses perquè és que hi ha coses que ara ho veus amb les lluites actuals i no ha canviat res. Si hi havia aquest transvasament d'aigua, també en sortien malparats els molins que tenia el bisbe de Vic. Ah, veus. I ell pensava també en els tributs que cobrava, però també pensava en les famílies que hi havia allà, que també podien quedar sense feina, o sigui que va ser una cosa... I tot això d'un bisbe nascut a l'Avenc, a la casa de l'Avenc. És molt curiós perquè simbòlicament està representat a la sala aquest bisbe, i és una cara que està en el rentamans de la sala, i que és molt surrealista això, no? Perquè està dispensant aigua en els habitants de la masia. I en canvi ell la va negar en els manresans. Hi ha un simbolisme. Anem per un parell d'exemples més, que no se'ns acabi el temps del programa, perquè això és interessantíssim. I esclar, vosaltres heu volgut ensenyar no només això bonic, i encara en veurem alguna altra bonica, sinó també la realitat, diguem, més trista. Ara veurem unes imatges de la casa de la Talleda, de la Guixa. No confondre amb les Talledes, que és una altra casa popular per altres motius, però aquesta casa enrunada, aquí et veiem aquí, podria ser una torre de defensa també, això tan
quadrat. Això és una hipòtesi. Una hipòtesi. Una hipòtesi. Hipòtesi. Una hipòtesi. Això és com era la casa. Sí. Però... Això és com era la casa. Sí. Preciosa. L'indret és espectacular. Avui dia no entens, no? Perquè l'indret, com a paisatge, com a entorn, perquè això és l'antic terme de Sentfores, al capdamunt, no? Que ja vam a tocar Santa Eulàlia, amb unes vistes espectaculars, dalt de la Creu de la Miranda, pràcticament. I... Ara, veurem de seguida, doncs, aquesta és també la realitat d'algunes de les nostres cases, tristament, no? I a vegades, encara que els propietaris, en principi, els hi agradaria veure això d'una altra manera. Sí, els hi dol molt, però és una realitat que també la vam voler recollir, perquè si no sembla que tot és molt bonic, molt pintoresc i bucòlic, i aquests fets també s'havien de recollir per obrir una reflexió, no? Clar, per exemple, a vegades també hem sentit a dir que aquestes masies, si es volen reconvertir, i on eren les antigues corts del bestiar, si vol fer una part de l'habitatge, a vegades es troben que no els deixen modificar cap volum, cap obertura. Llavors, viure en una estança que hi ha unes finestres petites, pensades perquè entri just l'aire per ventilar la cort de les vaques i per tirar el fems cap a fora, però que no fossin accessibles pels lladres que n'hi han hagut sempre i els bandolers, això es fa difícil. Llavors és una de les problemàtiques que també ens comentaven, que hi ha el no poder modificar certes coses perquè siguin habitables a les necessitats mínimes del segle XXI. Llavors acaba caient. I anem per l'última, el contrast entre aquesta realitat trista que veiem ara i una casa que vosaltres definiu amb tota justícia com una de les més imponents de la Plana. Ens n'anem per acabar l'entrevista, ens n'anirem cap al Ricard de Malla, que veurem tot seguit. Una casa reformada al segle XIX per donar-li el seu aspecte actual, és allò que parlem, successives transformacions. Això és impressionant. Això és impressionant. Això a vegades no ens fem la idea que tenim coses com aquestes a la vora. I una casa que havia patit molt per la guerra del francès, per cert, i que després se li dona aquest aire de palau. Bueno, va... Ja dic, com... Les guerres aquestes també marcaran etapes en sí, totes les masies. Les carlinades, la guerra del francès... Per tant, totes... Fins, i per acabar amb la guerra civil, que també va sortir molt malmesa, va ser ocupada també aquí durant un temps per les tropes republicanes, ho han deixat... I per tant, tornem a ser en un cas de família que fa un esforç, en aquest cas parlem de 14a generació d'una nissaga que fan un esforç per recuperar-ho i per tornar-ho, per recuperar-li l'esplendor. I de fet estem parlant d'una porxada de terra cuita que em sembla que és un dels exemples més lluïts del país. Aquesta casa és preciosa, és magnífica, i a més fins i tot aquesta em sembla que com a allotjament té un funcionament que permet que hi pugui accedir gent que no és de la família. Sí, no? I també hi fem visites guiades aquí, en una època que sigui compatible amb els usos de turisme rural i les visites guiades, i esclar, la gent queden impactats, perquè al mig de la Plana trobar aquest autèntic palau, aquestes línies isabelines, o aquesta gran galeria, és, bueno, una cosa mai vista. Malgrat aquest luxe, hi ha un detall d'aquests detalls del racó d'en Xavier que ens sorprenia aquí. Per què? Perquè anaven a les coses pràctiques, també. Aquesta gran balconada, a les columnes, estaven pensades perquè en algunes d'aquestes columnes hi hagués un rusc per a les abelles i allà se'n pogués extreure la mel. O sigui, hi ha molt luxe, hem vist, però, a veure, la gent a pagès era pràctica, eh? Sí, aquest detall m'ha sorprès moltíssim. Sí, sí, el propietari de la casa explica per boca d'un apicultor, ja molt gran, que ell havia sentit explicar dels seus avantpassats que abans les abelles no eren tan agressives com ara, no sabem si és pels pesticides, no sabem què ha passat, i per tant, si no les molestaves, podies estar en perfecta convivència amb les abelles allà a la galeria i tenir la mel a casa, amb la qual cosa... Allò sí que era quilòmetre zero, això. Sí, ja n'has de patir per si te la poden robar, que a vegades aquests ruscos, segons on són, doncs una cosa molt ben pensada. De fet, és un exemple clar de l'estatus d'aquesta família que habitava aquesta casa, que és d'un cert nivell, però després no descarten la porxada amb els ruscos, les golfes per tenir les patates, el gra, les cebes, o sigui que al final
el que era primordial, essencial, era l'activitat econòmica. Era la terra, era l'agricultura, era els ramats. Era... Aquí, per exemple, hi ha tota una tuberia de ceràmica que està molt ben ideada per poder tirar des de dalt al graner el blat de moro que han desgranat, de les panotxes, doncs quan s'ha d'ensecar, tirar-lo des de dalt i a baix, a planta baixa, ja s'ensecava i es carregava per portar-lo cap al molí, amb la qual cosa evitaven aquella penosa tasca d'ensecar a dalt, alt més alt, que en diuen a pagès, i baixar els sacs per les esquenes malmeses cap al carruatge. O sigui, molt ben pensat. En fi, amb això acabem, ens hem acabat el temps perquè aquí podríem estar comentant molts més aspectes i moltes més cases. N'hi ha 19 en aquest llibre, Terra de Masies, de Miquel Arri i en Xavier Cervera, que ens heu aproximat ara. Gràcies per aquesta feina i per fer-nos veure que aquí també hi tenim a Osona un extraordinari patrimoni, un patrimoni riquíssim que hem de preservar. Molt bé. Doncs moltes gràcies també als espectadors en aquesta setmana post-Sant Jordi. Continuem recordant que els llibres encara hi són, encara que hagi passat el dia 23 d'abril, i nosaltres, per fer-ne testimonis, tornem la setmana que ve amb més autors i amb més llibres aquí al 4 Paraules del Nou Televisió. Fins llavors, gràcies i molt bona nit.